El passat 9 de setembre de 2019, una notícia va generar un gran impacte en diversos sectors de la societat valenciana. València havia estat seleccionada com la capital mundial del disseny per a l'edició del 2022 front a la ciutat índia de Bangalore, la quarta més poblada del país asiàtic. L'anunciament va ser molt ben rebut tant als sectors industrial o del disseny com a les institucions públiques. Però què vol dir que València sigui la pròxima capital mundial del disseny? La capital mundial del disseny és un programa per fomentar l'ús del disseny per millorar el desenvolupament econòmic, social, cultural i mediambiental de diferents ciutats del món. Cada 2 anys s'escull una ciutat perquè esdevinga la capital mundial del disseny, i així, durant tot l'any es realitza un programa per mostrar l'impacte del disseny en la millora de la vida dels seus ciutadans. La capital mundial del disseny està dirigida per l'Organització Mundial del Disseny, una organització de caràcter no governamental en la que més de 170 representants del disseny industrial s'uneixen per desenvolupar o elaborar projectes aplicables a les societats i ajudar-les en la seva adaptació a un desenvolupament sostenible. Fins al moment, 6 han sigut les ciutats seleccionades com capitals mundials del disseny, a banda de la d'aquest 2020. La primera d'elles va ser Torí, a la regió de Piemonte, Itàlia, l'any 2008. Durant aquest any, la ciutat italiana es va realitzar més de 340 iniciatives com exposicions, conferències, activitats de disseny, congressos i fires. La següent seleccionada va ser Seül, capital de Corea del Sud, a l'edició del 2010. L'impacte de la capitalitat va ser considerable, sobretot a l'àmbit econòmic, on s'estima que la ciutat coreana va guanyar vora 770 milions de dòlars sols amb els actes organitzats per la capitalitat mundial del disseny. A més, gràcies a la seva selecció, Seül va pujar fins a la 9a posició al rànquing mundial de competitivitat urbana. La tercera capital mundial del disseny l'any 2012 va ser la capital de Finlàndia, Hèlsinki, i en aquesta edició la implicació de la ciutadania va ser clau, ja que 2/3 de la població de la capital finlandesa van participar activament en les activitats programades. A més, es va desenvolupar un projecte per seguir aplicant el disseny en la vida quotidiana dels finlandesos fins al 2015. Ciutat del Cap, una de les 3 capitals de Sud-àfrica, va ser la quarta capital mundial del disseny. La ciutat més antiga de Sud-àfrica es va convertir també en la primera ciutat en rebre la capitalitat del continent. El lema de la seva edició va ser Disseny viu, transformar vides. La 5a capital mundial del disseny va ser Taipei, ciutat capital de Taiwan. Baix el lema Ciutat adaptable, disseny en marxa, la ciutat taiwanesa va realitzar activitats i desenvolupar projectes al llarg de tot el 2016. Ciutat de Mèxic, capital de Mèxic, es va convertir 2 anys després en la 6a capital mundial del disseny i la primera al continent americà. La capital mundial del disseny d'aquesta edició, del 2020, és la ciutat de Lilla, ubicada als Alts de França. Així i tot, a causa de la crisi sanitària i les mesures empreses pel govern francès, l'organització de la 7a edició ha decidit posposar tots els actes organitzats durant aquestes setmanes, a més de col·laborar amb la difusió de dissenys de material sanitari. El pròxim 2022, València es convertirà en la 8a capital mundial del disseny. L'edició no solament ajudarà a generar considerables beneficis econòmics o un assoliment del sector industrial i artístic valencià, sinó que serà també una bona oportunitat per mostrar al món la qualitat de la cultura de la nostra terra.